Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Temps per la cultura, ara, al Tarragona 100%, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. El nostre convidat d'avui és un jove cineasta tarragoní, també periodista i escriptor, que aquest estiu, aquest any 2020, ha guanyat un premi de prestigi. Ha estat premiat al Festival de Cinema de Màlaga, amb una distinció al millor curtmetratge de cinema de cuina pel seu treball, que al català el podríem traduir com "No crec que plogui". És un curtmetratge que, a més, ara optarà els Premis Gaudí, ara a principis del 2021. El nostre convidat d'avui és Adrià Guixens. Adrià, molt bon dia. Hola, molt bon dia. I a més tenim un altre Adrià, com sempre, en el Temps de Cultura, el Tarragona 100%, l'Adrià Requesens. Adrià, també bon dia. Molt bon dia. Adrià, ha estat un any per tu realment excepcional, no? Malgrat la pandèmia, malgrat les circumstàncies, en fi, per tu ha estat, m'imagino, un any molt especial. Va ser un any complicat perquè tant aquest curt com un altre curt que estava movent, que es diu Preludi, vam començar el recorregut per festivals el que va ser el novembre de 2019 i clar, amb la pandèmia, no, a pocs mesos vista d'haver fet la Premier Mundial, els festivals van desaparèixer i els curts també van desaparèixer, no? I va ser a finals d'estiu, a meitat d'estiu, que van tornar a ressorgir els festivals i vam tenir la gran sort, no, de ressorgir amb un premi tan important com el de Màlaga que va fer reviure una mica la carrera dels curts. Com dèiem, premiat recentment, de fet a l'estiu en aquest Festival de Cinema de Màlaga i ara nominat i possible candidat també als Premis Gaudí. Què suposa per tu tot plegat? Per mi és una gran sorpresa perquè probablement és el meu primer curt documental, per començar, i és un curt que clar, vaig anar a rodar a Xina amb molt poques expectatives. O sigui, jo per mi l'experiència de poder anar a Xina, perquè el cinema asiàtic sempre ha estat el meu gran referent, no? ja era el premi. I després vaig veure que aquest curt funcionava, me'l van començar agafant festivals importants com el Cinevi de Bilbao, que és de molt prestigi a nivell de documental, i vaig veure que aquest curt, que jo mai havia tingut al cap realment moure'l per festivals, l'altre curt que es diu Preludi sí que el tenia més al cap, no? Doncs va acabar passant al revés, que va funcionar més bé que l'altre curt. Per tant, han estat tot sorpreses i també arribar a la candidatura dels Gaudí, no? Amb un curtmetratge que és en xinès i que és documental, no és gaire típic. De fet, crec que si ens nominessin, si aconseguíssim la nominació, faríem història com el primer projecte asiàtic en aconseguir-ho. Explica'ns una mica, Adrià, les teves circumstàncies personals. Fes-nos una mena de targeta de presentació, perquè dèiem que ets molt jove, i a més et podem veure, evidentment, que ets molt jove. Quina edat tens? Vius a Barcelona, si no ens equivoquem, habitualment. M'imagino que per unes circumstàncies professionals és molt millor viure a Barcelona que no pas a Tarragona. I explica'ns també com neix la teva vocació, aquesta voluntat de dedicar-te al cinema. Sí, a veure, jo tinc 28 anys, vaig néixer a Tarragona, i vaig estudiar periodisme a la UAB i després de seguida vaig empalmar-ho amb els estudis de cinema, de direcció de cinema a l'ESCAC. Ara mateix estic a Barcelona. Sí que és veritat que a finals de l'any passat em vaig mudar a Madrid per tema feina, perquè semblava que s'estaven movent més coses, però bueno, amb la Covid i tot, no, es va parar tot. A l'estiu vaig tornar aquí i ja les feines que m'han sortit són a Barcelona. Per tant, ara de moment estaré aquí ni que sigui uns mesos. Després ja veurem, no? Vull dir, és un ofici que les feines surten a tot arreu i si t'interessa hi has d'anar, sigui a Barcelona, Madrid o a un altre país. I bé, ara estic treballant amb un nou curtmetratge que es diu 15 minuts. Estic treballant també amb la meva òpera prima, que ara a veure si la podem començar a aixecar de cara al 2021. I ara estic donant classes a l'ESCAC, que és on em vaig formar, doncs estic donant classes allà al primer curs de direcció també. I aquest estiu he publicat el meu primer llibre, que es diu Lazos de Sangre, que és una novel·la policíaca. Adrià, ara aquest primer curtmetratge al que fèiem referència que nosaltres hem traduït però que porta títol en xinès, fes-nos 5 cèntims de què tracta, què mostra i com va sorgir aquesta idea. Sí. El curtmetratge, o sigui, jo vaig anar a Xina amb una beca que es diu Looking China, que és una beca que el que fa és seleccionar a 100 directors de tot el món cada any i cada mes em porta 10 a una ciutat diferent de Xina. Jo vaig ser un dels 10 que em va tocar a Xangai, per tant vaig anar allà i ells ens van proposar ja a distància, o sigui, quan encara estàvem aquí, com a 13 possibles temes que podrien ser interessants. Jo em vaig decantar cap a un, que era un
fer una peça sobre un documental de marisc tradicional d'un poble a prop de Xangai. I, però clar, això era un tema general, no? Però un cop arribes allà, enfoques la història diferent, descobreixes els personatges i dius, ostres, realment la meva peça no anirà d'un restaurant, sinó que potser anirà d'una altra cosa, no? O potser el punt de partida sí que serà el restaurant. I en el meu cas va ser així. El meu cas parla de la fundadora d'aquest restaurant, que és una senyora gran que ja està jubilada, i del seu net, que té 30 anys i que es dedica a la informàtica. I aleshores volia parlar, no, amb l'excusa d'aquest restaurant, una mica del xoc generacional entre una Xina tradicional que ja està desapareixent enfront a una Xina molt més occidentalitzada. I això a la Xina és un país que es veu molt més clar que aquí, aquest xoc entre generacions. I amb la Covid, no, quan vaig tornar a veure el cura Màlaga, que feia mesos que no el veia, clar, el vaig veure post-pandèmia, òbviament, no? I el vaig rodar pre-pandèmia. I aleshores aquelles imatges encara em van arribar més, no? Li van donar com un punt crepuscular la Covid, perquè és un país que ja mai tornarà a ser com el vaig gravar, no? Després d'aquesta pandèmia. Com recordes l'experiència? I, de fet, quina valoració en fas d'aquesta experiència a la Xina? Jo crec que va ser la millor experiència de la meva vida, sincerament. Ja us dic, eh? Dic, jo era... Soc molt fan del cinema asiàtic, per tant, per mi feia anys que em moria de ganes de mossegar les ungles per anar a Xina o a Japó a rodar, i de cop va sortir això, va sortir bé, i allà, clar, jo arribava allà, veia els tipus de localitzacions, els tipus de llums, els tipus de persones, tipus, amb tots aquests referents que tenia al cap, i era una inspiració constant. Posés on posés la càmera, m'inspirava, tot sortia sol. Per tant, va ser molt fàcil allà, no? Sí que és veritat que hi havia la barrera lingüística, per la qual vaig estar 4 mesos en mode autodidacta estudiant xinès per poder-me comunicar 4 coses, no? Però tenia una traductora. Llavors, el curt, el repte també va ser que jo estava sol, o sigui, havia de fer la fotografia, el muntatge, el so, ho havia de fer tot, i tenia l'ajuda d'una traductora, això sí, no? Per tant, de cop, acostumat com estàs a acabar l'escac fent curtmetratges amb 20-30 persones a l'equip, o sigui, projectes grans, tornar a ser una persona com al principi de la carrera també va ser interessant per posar-te en alerta, no? I no acomodar-te. Segurament de la cuina xinesa en la que has posat el punt de mira també has après moltes coses. Què ens podries dir? Perquè suposo que també tenim una imatge molt diferent, no, aquí? Sí, sí, no té res a veure. La cuina xinesa d'aquí, a mi ja m'ho havien dit, no? Però clar, vull dir, dius, vale, m'ho crec, però vull dir, fins que no arribes allà no ho entens. I sí, sí, el menjar xinès, no, vull dir, tot el típic, no? Els rotllitos de primavera, allà n'hi ha, però són per causes molt concretes, l'arròs tres delícies, allà no existeix com a tal. És a dir, hi ha molts tipus de plats que ens els venen com a xinesos aquí, però són occidentalitzats. I allà, clar, els propis ingredients, no? Són més autèntics. Per exemple, la carn no té el mateix gust que la carn d'aquí, és diferent. I això es nota molt. I a Xangai té la particularitat de que allà és famós per fer el menjar bastant dolç, entre cometes, per tant, menjar plats típicament salats amb un punt dolç, no, també donava com un contrapunt que els feia molt, molt bons per mi. Em va agradar molt. Fins a quin punt, Adrià, et vols especialitzar, podríem dir, en aquest món de la Xina, en aquest món asiàtic, en la teva carrera professional cinematogràfica? És un punt que busques de diferenciació respecte a altres directors? Sí, jo crec que avui en dia hi ha tanta gent que fa cinema que hem de buscar aquest punt diferenciador sempre des de l'honestedat, no? No s'hi val de cop triar un tema que no et toca gens, no? Per màrqueting, no? I això ho trobo molt malament. Jo en el meu cas tinc molts amics xinesos, també tinc molts amics catalans i castellans d'ascendència xinesa, per tant, conec bastant bé el que és el seu univers, ells me'n parlen sovint, em parlen dels seus problemes, no? Dels microracismes que pateixen. I, per tant, jo ja he rodat diversos projectes amb xinès aquí. De fet, he rodat més amb xinès que amb català, he de dir. I sí, la meva primera pel·lícula, per exemple, també té un punt asiàtic. És un tema que m'interessa molt i m'inspira, i crec que també hem de visibilitzar, no? I donar referents aquí de com viuen. En el cas, clar, del documental sí que el vaig rodar a Xina, no? Però la resta de coses parla de gent d'aquí, asiàtica. I crec que és important parlar d'aquests temes, perquè si no el cinema els tracta molt malament, no? Jo tinc un actor asiàtic que va treballar amb mi, que té quasi 50 anys i em va dir, amb els 20 anys que porto treballant d'això, mai a la vida, fins al paper que m'has donat, havia fet un paper normal, no? Sempre li feien fer el cambrer graciós o algú que se n'enreien d'ell, algú que parlava amb accent, quan parla perfectament el català igual que tots, no? Llavors, això és una mica una reivindicació meva, que crec que sí que aniré incloent als meus projectes.
Ens comentaves que a nivell cinematogràfic ja estàs amb nous projectes entre mans. Quin tastet ens podries avançar? Bé, doncs podria dir que tant el curt com l'òpera prima tenen un punt molt generacional, és a dir, són projectes que parlen dels millennials, de la meva generació, però des d'un punt de vista més... O sigui, sempre que es parla dels millennials es parla amb molts prejudicis, no? Perquè la gent que dirigeix pel·lícules sobre millennials o que les escriu o les produeix són gent que no és millennial, és gent més gran i no coneix la nostra generació, no? Jo no estic fart de veure mals referents, no? sobre nosaltres, i crec que ja va sent hora que els millennials comencem a explicar històries també sobre millennials, és a dir, davant i darrere les càmeres també. I això no s'està fent quasi encara, no? Per tant, són pel·lícules amb un discurs bastant clar, no? De mostrar la nostra realitat sense prejudicis, sense tabús, i una mica parlar de tot això. Per tant, tenen un punt social, tot i que tampoc són pel·lícules autocomplaents per res. Estem parlant bàsicament de cinema, estem parlant de cultura, però Adrià, el tema econòmic, com gestiones precisament doncs, els costos que té realitzar cinema en aquest país i en aquests moments? És complicat sempre, no? Sempre has de combinar diverses feines, no? Per exemple, jo ara estic amb la docència, també en una altra escola estic, no? I al final has de buscar maneres de tirar endavant, sobretot pels processos de desenvolupament, no? Quan estàs escrivint un guió, ningú et paga, perquè és el teu projecte, no? És un projecte que encara ningú coneix, i llavors estàs treballant de gratis, encara que sigui per un futur que sí que cobraràs o encara que sigui treballar per tu mateix, no? Però, clar, durant aquests moments doncs has de trobar altres vies de finançament que jo, per sort, ja avui en dia són relacionades amb el món del cinema, ja sigui fent classes o treballant per festivals de cinemes, que també treballo al Festival de Sitges, etcètera, no? I sí, és difícil perquè també, per exemple, el tema de les subvencions, hi ha una convocatòria a l'any, això també fa que hi hagi com un tap, no?, a les subvencions que molta gent no pugui accedir a elles, i com que és un sistema el del nostre país, doncs que depèn tant, no?, d'aquest tipus d'ajudes, no hi ha una indústria prou forta que pugui aixecar projectes directament, no?, això fa que tot sigui una mica més complicat i sobretot bastant, bastant més lent. I tot i la complicació, doncs et llances a treure un llibre també, Lazos de Sangre. Sí, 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 jo crec que va ser una mica el fet d'estar al Covid tots tancats. Jo vaig passar el confinament sol a Madrid, per tant també necessitava una mica de sentir-me viu amb algun projecte i era un llibre que ja tenia escrit, que el vaig escriure durant 8 anys, així a temps parcials durant els estius, i vaig dir, doncs mira, crec que pot ser un bon moment per aixecar aquest projecte. I sí, sí, va sortir durant la Covid, diguem-ne, el vam aixecar i a finals de juliol es va publicar el llibre i bé, ha estat un èxit, me l'ha comprat molta gent coneguda, gent desconeguda, no? I per què no, sempre està al meu cap, no?, d'una possible adaptació com a minissèrie de la història, que això crec que sí, una de les coses que té el llibre és que és molt cinematogràfic, no? És molt visual, et fa sentir molt el fred, la pluja, la por, no? Vull dir, tot això amb els personatges crec que ho té gràcies al cinema. Explica'ns una mica la trama d'aquest Lazos de Sangre i, d'altra banda, si pot tenir continuïtat. Ara ens estàs parlant d'una possible adaptació cinematogràfica. Pot tenir continuïtat la història? Sí, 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 pot tenir continuïtat. Jo el vaig plantejar com una mica, dic, ja havia escrit cosetes així policíaques abans, quan era més jove, però vaig dir, dic ostres, la majoria d'escriptors d'aquest gènere tenen els seus propis detectius, que són fixes i que van tenint casos, no? Doncs jo també, aquest era el primer cas de la detectiu Vivian Green i el policia Arthur McLendon, que són com una estranya pareja, no?, del meu llibre, que ja tenen una edat avançada amb el cas d'aquesta història. I dic, sí, sí, clar, aquesta parella, jo vull que hi hagi més casos d'ells, per tant, serà quan tingui temps d'escriure, que ara mateix no en tinc molt, òbviament sí que tinc pensat escriure més casos, no? I en el cas d'aquest llibre, la trama està ambientada a Escòcia, a un poblet que m'he inventat, que es diu Ashwood, que estaria a prop d'Inverness, al nord, allà per allà a les Highlands, i comença amb la mort d'un vell aristòcrata, no?, que és una mica excèntric, no?, és un aficionat a l'egiptologia, quan ve d'una família molt cristiana, ell és com l'ovella negra, no?, i apareix mort, i a partir d'aquí doncs, congrega tota la família a casa, no?, família amb molts interessos, amb moltes subtrames, amb coses bastant fosques pel mig, no?, més enllà de la pròpia mort, i aquests dos detectius, no? Ella és un escriptor, és una escriptora, no? Una detectiu retirada que ara escriu, i ell és un policia de Scotland Yard, doncs s'ajunten, no?
i comencen a investigar això. Per tant, hi ha Assassinats en sèrie, és un llibre bastant que veu molt d'Agatha Christie, que va ser com el meu gran referent quan era adolescent, no? En el cas de la novel·la negra, i sí que una mica l'actualitza al 2020, entre cometes. De cara a aquests premis Gaudí, que justament aquesta setmana arrenquen les votacions, quines expectatives tens? No sé si ja estàs, comences a estar nerviós. Bueno, sabem que és difícil, per tant això em fa estar menys nerviós del que podria estar si ho veiés molt a prop, no? Òbviament jo ho donaré tot, no? Vull dir, perquè realment la possibilitat hi és. És difícil per això que deia, no? És un curtmetratge en xinès, és un curtmetratge documental. Els Gaudí, per exemple, sí que Los Desheredados va guanyar com a curt, no? Sent un documental, això ja fa 3 anys, però generalment la majoria de nominats, hi ha edicions que el 100% de nominats dels curts són projectes de ficció, no? Els Goya sí que separa el que és la categoria documental i animació de la de ficció, els Gaudí no, i estem tots junts. I això també una mica és complicat de cara als que no són ficció. Però, bueno, crec que precisament és un projecte molt diferent als que hi ha, no? És, té un tret diferenciador i que parla d'una cosa que, tot i que sembli que ja ho hem dit, no? De que està rodat a Xina, parla d'una cosa tan humana com és la tendresa entre una àvia i un net, que pensen diferent en certs aspectes, però que, tot i així, creen un pont, no? Entre ells i entre les generacions perquè puguin conviure. I això, siguis català, siguis xinès, t'arriba igualment. Per tant, aquest dimecres que s'obren les votacions, esperem que els acadèmics també els hi agradi aquesta història i els hi arribi i ens puguin votar. Acabem, Adrià. Un desig, un objectiu pel 2021. Pel 2021, doncs, encarrilar ja la meva òpera prima per poder-la rodar el 2022 i rodar el meu curtmetratge. És aquest impàs, no?, entre el món estudiantil i el món professional que estic, que crec que amb el Premi a Màlaga pot ser l'impuls, no?, que necessitava per poder aixecar aquests projectes i que la cultura no pari, que és molt segura. Molt bé, doncs amb aquests desitjos ens quedem. Has tingut un bon any, sens dubte, el 2020, malgrat la pandèmia, amb aquest premi al Festival de Màlaga. Així que moltes felicitats, Adrià Guixens, i que vagi molt bé aquest 2021. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies i molta sort. I gràcies també a l'Adrià Recasens per acompanyar-nos, com sempre, en aquest temps de cultura aquí al Tarragona 100%. Avui, Adrià Guixens, parlant de cinema, parlant de literatura, parlant de cultura en general, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.